felicitació per als dos equips, però també per tot el club de bàsquet sala. És una alegria que tots dos hagin aconseguit durant tota la temporada no tenir ni un sol partit perdut i que, a més, al final de tot, puguin no només guanyar el campionat, sinó pujar de categoria, que és una altra de les possibilitats que existeixen. Això no és només una alegria pel club, també és una alegria per Salt poder arribar a aquestes victòries. Sembla que hem tingut sort que el sènior ha pujat de categoria. L'any passat vàrem baixar, tenim molt mala sort. Aquest any, de moment, hem jugat molt bé a tots els partits i hem pujat. I, bueno, això és per jugadors que pugin darrere del sènior C, el sènior B, on almenys tenim perquè ens pugui ajudar els de Copa. I aquests petits també, el júnior també, han guanyat tots els partits del campionat, no han perdut cap. Bueno, esperem ara que guanyin la fase d'ascens de pujar a categoria i veiem què serà. De moment sembla que les coses ens han anat bastant bé aquest any. Portem quasi 20 partits seguits guanyats, que això és una molt bona marca, considerant una categoria on es tendeix a ser molt irregular, una categoria molt igualada, i realment estem molt contents, no tan sols pel resultat, sinó pel joc i per l'ambient de l'equip i la sintonia que tenim tots plegats. Vull dir, realment estem a finals de temporada i seguim tots anant a entrenar com el primer dia, amb les ganes del primer dia i jugant com el primer dia. I això és una categoria que quan ja portes molts anys jugant és difícil. Els guiem tancar l'aixeta del contraatac. Seguim tancant-los l'aixeta, anem al rebot ofensiu, sobretot ataquem el de costat dèbil, perquè sempre que anem n'obtenim premi. Per tant, seguim anant. Sí? Som-hi. Seguim, va. A veure, en ocasions, en aquesta edat de 17-18 anys, que és una edat una mica complicada, moltes vegades és una mica, la funció de l'entrenador és ser una mica gestor d'egos en alguns moments, no? Com que generalment, com he dit abans, és un grup amb molt bona relació entre ells, en aquest sentit no hi hem hagut d'intervenir gaire, vull dir, la seva relació és magnífica, no hi hem hagut d'incidir gaire aquí. Sí que en ocasions una mica un guia, no deixen de ser nanos adolescents i en moments puntuals sí que de vegades passar de l'èxit al fracàs, sembla que s'hi passi en una dècima de segon, pràcticament com aquell que diu, i en aquest sentit mantenir una mica el sentit comú, la coherència, creure en el treball que estàs fent i realment els hi encanta el bàsquet, és un grup de jugadors que els hi encanta i que saben que venen aquí a passar-s'ho bé, però també fer una activitat amb companys no és un equip, això és un grup d'amics realment i això és el que facilita tant les coses. Quan acabem l'entrenament van al cine junts, van a fer un sopar junts, són un grup d'amics i fa molts anys que tenen aquest grup construït, cada vegada el van enfortint més i això facilita molt la feina de bàsquet dins de la pista. A part, tot això, a més associat amb un grup de pares que donen un suport incondicional tant als jugadors com a l'equip tècnic, que ens sentim molt recolzats en aquest sentit per part seva. L'esport jo crec que aporta tot un seguit de valors que són molt importants per a tot infants i joves, no? Què és l'esportivitat, el que és el fair play, el treball en equip, l'esforç per aconseguir un objectiu, tots aquests valors que a través de l'esport i de l'equip també es van promocionant, doncs crec que són molt importants per als nostres joves i els nostres nens. El fet que tots estiguem amb ganes i amb il·lusió fa que totes les coses surtin millor i una mica es contagi. Trobo que això, quant a valors d'equip, està bé perquè a més hem creat una pinya i en el tema fora de la pista també som un grup bastant cohesionat i que fem bastantes activitats junts. El treball en equip, la cooperació, solidaritat entre companys, respecte mutu entre tots els companys, entre els rivals, entre els entrenadors, ja aporta l'esport en si una sèrie de valors que ja estan implícits en el mateix joc.
Nosaltres treballem dia a dia per millorar com a jugadors primer i com a persones i els resultats són com una conseqüència del nostre treball i s'està donant que no hem perdut cap partit, però si no hagués sigut així tampoc passaria res. Però l'objectiu principal és millorar com a jugadors i la conseqüència són els resultats. Clar, depèn quin equip, per exemple com el de Copa o aquests, normalment busquem ja més rehabilitat, no? Perquè són grans i llavors ja no busques tant companyerisme, no? Però ara, normalment els petits, júniors i així, el que busquem una mica unió entre ells, que hi hagi companyerisme, inclús amb els rivals mateixos. Tot no necessito el bàsquet en la vida perquè em fa desconnectar absolutament de tot. De tots els mals rotllos que tinc o qualsevol cosa, el bàsquet és una cosa a part. Jo disfruto jugant i quan jugo no penso en res més que no sigui l'esport que estic fent i això és el que em satisfà més. És el que diu en Xavi, si tens un mal rotllo o tens una mala setmana, sempre et queda l'entren a última hora per arreglar el dia, no? I bueno, que tot el que tu facis afecta el conjunt de l'equip, no? Vull dir, tothom té un paper important i tothom té un rol. I nosaltres una filosofia que és molt bona, que és el que ens ajuda aquest any, és que tothom defensa i tothom ataca, no? Vull dir que és un equip on cadascú tenia un rol, però que tots col·laboràvem en tot, no? I això és difícil d'elaborar en un equip, vulguis o no. És la feina més difícil d'un entrenador és fer entendre a cada jugador la seva importància dins de l'equip. I això també passa a la vida. I tu has de saber el que pots fer, el que ets bo, el dolent i viure amb les teves limitacions. I això una mica t'ho ensenya el bàsquet també. Què creu vostè que faltaria a Salt per potenciar més l'esport? Si és que falta alguna cosa? Bueno, jo una de les coses que crec que falta aquí, que no s'ha estudiat o no s'ha mirat, és que tots els col·legis no tenen locals tancats. Els col·legis tindrien de tenir un local tancat perquè la manera de poder fer esport sigui de bàsquet o sigui d'altres activitats. I això no ho tenen. I llavors que massa que nosaltres hem intentat anar a col·legis per fer activitats a fora i resulta que en vegades presenta una mainada o se'n presentaven dos. Per què? Perquè a l'hivern, a les 6 de la tarda, o quarts de 6 de la tarda, quan acaba l'activitat del col·legi, fa fred a fora. I la mainada si més anar a casa a mirar la tele, que no està allà. Que no està allà al col·legi fent activitats. En canvi, si tinguessin locals tancats, seria diferent, perquè com a mínim estan a dintre i estan calentets, la mainada podia entrenar més allà dintre. I crec que això és una de les coses que no s'ha mirat i es tindria de mirar. Educatiu d'entorn i del Pla Català d'Esport a l'escola hem aconseguit fer arribar l'esport a molts més nens i nenes, però encara queda molt camí per recórrer i a través de podem participar no només des de l'Ajuntament amb els clubs esportius del poble, sinó també amb altres entitats esportives a nivell nacional podem aconseguir millors resultats i arribar a més mainada, això crec que serà molt positiu. Bernardo!